I bé, doncs anem a jugar al camp d'un equip que és un equip molt lluitador, un equip que té un jugador amb molt de talent, com és el Kevin Van Wyk, molt del seu joc passa per aquest jugador, i un equip que a casa millora moltíssim estadísticament. Allà han guanyat en el Breogán, han guanyat en el Melilla, la seva anotació puja, les seves pilotes recuperades pugen, i són l'equip de la Lliga que aconsegueixen que l'altre equip perdi més pilotes. Llavors bé, això fa que no sigui fàcil jugar contra ells, t'has de passar bé la pilota i a més de passar-te l'has d'encertar el passe, perquè si no ells provoquen moltes pèrdues i això fa que el partit entrin en dinàmiques d'aquestes que després ens agraden tan poc. Un rival incòmode en aquest sentit i bé, haurem d'estar bastant lúcids amb atac per intentar fer un bon partit. Comentava el seu entrenador, han tingut recuperada de colla, tenen la baixa de puntet i comentava que és molt important per ells intentar dominar el rebot i que els feia por que vosaltres amb els jugadors exteriors que teniu que ajuden i tal, no sé si és una cosa de les que intentareu fer mal amb segones opcions i tancar el rebot. Sí, ells estadísticament és una cosa que no porten bé i nosaltres som el tercer millor equip de la Lliga, el segon en ofensiu, el cinquè en defensiu, i és un tret diferencial nostre, que ens permet, quan dominem el defensiu ens permet córrer, i a l'ofensiu evidentment ens dona segones opcions i confiança a l'hora de tenir llançaments oberts. Per tant, no per aquest partit ni perquè sigui contra el Huesca, sinó com a tret diferencial nostre, és una cosa que per nosaltres sempre és important. En els partits on no hem dominat el rebot hem patit i sabem que és una cosa que quan fem bé ens fa ser molt més competitius. Comentaves també la importància de començar bé els partits, que ho havíeu intentat i havíeu resolt el del Barça B tercer, l'altre dia una mica el segon. No sé si és una cosa que heu incidit encara més, perquè a més venen ells de fer un molt mal primer quart a Palencia Estacava Arenas, que van fer un 25-11 que els va fondre. No sé si aquesta setmana una de les coses que has intentat mentalitzar més és poder començar un partit ja marcat. Sí, jo ja fa setmanes que intentem treballar amb això, perquè el que passa que les coses a vegades, encara que les diguis o encara que les intentis inculcar a l'equip, doncs clar, els rivals també juguen, i sí que és cert que ens hem trobat tant ara Berri com Barça, dos equips molt ofensius que han tingut molt d'encert en primers quarts i nosaltres no vam estar amb el nivell defensiu necessari per parar això, i l'altre dia, com ja vaig dir, vam fer un mal inici perquè vam ser sorpresos per un tema tàctic. Llavors jo evidentment de l'altre dia és evident que vam fer aquest mal inici, és evident que vam fer un partit gens brillant. El que passa que jo, tant quan guanyem com quan perdem, el que intento fer és extreure coses negatives per millorar i extreure coses positives també per anar construint, perquè clar, si de tot el que fem només ens quedem sempre amb la part negativa, és molt difícil construir confiança, i al final això va d'anar construint confiança i d'agafar les coses bones que vas fent. I l'altre dia em vam fer de mal fetes, l'entrenador, els jugadors, com a tots els partits, però també en vam fer alguna de ben feta que feia temps no fèiem tan bé, com per exemple saber jugar un partit anivellat o no frustrar-nos defensivament quan no ens entraven els tirs. Llavors, evidentment, això de l'inici és una cosa que hem de millorar, però bé, els altres equips també juguen i també fan coses perquè tu ets el Manresa i els altres equips preparen coses perquè tu no puguis desplegar el teu joc. Els dos bases tornen a... Estava llegint cròniques d'Osca i
parlaven totes les cròniques dels dos basis de Manresa, perquè han estat allà, perquè són persones que han deixat com una empremta. Tu creus que això pot afectar el joc de dos bases joves o no té per què, o al revés, o pot motivar? Bueno, el bo és que pretemporada ja vam anar a fer un amistós allà, que vulguis o no, tot i que no és el mateix, però ja ha entrepitjat la pista, per dir-ho així. Jo crec que el Lluís és un tema que té més llunyà. El Jaquis, en el partit de pretemporada, li va servir més com a motivació que no pas o almenys això és el que va desprendre sobre la pista, però sí que està clar que que per ells són partits especials i que segur que suposen alguna cosa més que qualsevol altre partit. En aquest sentit, destacar el seu entrenador, que està veient a Costa un gran nivell i deia de Gimbainis que ja saben del que és capaç. No sé si s'ha vist ja del que és capaç a Manresa, ha estat amb el tema de lesió força irregular. No sé si és un dels jugadors que cal que faci un pas endavant aquest final, si cal veure el de veritat. Sí, esperem molt del Jaquis, per això el vam fitxar. Creiem que és un jugador amb molt de potencial, i sí que és veritat que la lesió li va frenar molt aquesta progressió, no? Perquè al final es va perdre 5 partits i en va jugar 3 més de lesionat, que és un terç del que portem, i per un jugador com ell, que ha hagut de fer un esforç d'integrar-se en un equip amb molts jugadors com a mínim al seu nivell, això ha fet que li costés una miqueta més aquesta progressió. Una cosa bona que té ell és que els companys confien molt en ell, l'entrenador confia molt en ell, i sabem que és un jugador que ens pot donar més. El que passa que per poder fer aquests salts de qualitat, tant el Jaquis com l'Ife, com el Noah, com aquest tipus de jugadors que vam fitxar a l'estiu, intentant fer aquest equip per progressar, per anar millorant, són jugadors que necessiten un punt de tranquil·litat. Llavors, com deia abans, si a cada partit se'ls hi busca el negatiu, se'ls hi busca... És molt més difícil que facin aquest pas, tant ells com l'equip. Al final l'equip ara porta una dinàmica de resultats molt bona, i crec que això s'ha de valorar, i que pel tipus d'equip que tenim és molt important valorar això, perquè si ens agafem a les coses negatives, doncs ens podem trobar que perdem el valor de la victòria. I els que hem estat aquí els últims anys ho sabem, que és guanyar 15 partits en 2 anys. Llavors, aquest any de moment n'hem guanyat 18, i jo soc dels que penso que el dia que deixes de valorar una victòria, per poc brillant que sigui, tot el camí que has traçat comences a fer passos enrere. Llavors, per mi jo crec que és molt important ser exigent, millorar coses. Jo sóc el primer que haig de millorar coses, aquests jugadors que tenim joves també han de millorar coses, però no ens podem desviar del camí i tenir clar que la dinàmica de l'equip ara mateix és molt bona, i que pel tipus d'equip que tenim és molt important l'entorn que tinguem al voltant d'aquest equip. El que transmeti l'entorn, el que rebi l'equip, els inputs que rebi l'equip són molt importants, i tots som responsables de que aquest camí sigui cap endavant. Tots tenim clar cap on volem arribar, i és important no posar-hi pedres, tant amb els temes aquests individuals de jugadors com amb el creixement global del tipus d'equip que tenim. El partit és previ al dia del Breogán, suposo que deu quedar lluny, però està clar que el Breogán no és un equip qualsevol en aquest cas, després d'haver jugat la final de la Copa de la Princesa i tot això. Es comença a pensar ja en això, ho dic també en el sentit que, per exemple, l'afició ja ha anunciat que hi haurà calçotada abans del partit, és a dir, una mica des de Manresa, com és el proper partit a casa, ja s'està, diguéssim, escalfant l'ambient en to positiu. És important també el partit d'Osca per preparar el partit de Breogán? O no té res a veure una cosa amb una altra? No, sempre els partits sempre ens serveixen per
per preparar el següent, no? El que passa que nosaltres a nivell de dia a dia doncs, ens intentem centrar amb el que tenim immediatament, no? Perquè per desgràcia aquesta lliga és una lliga... Per desgràcia aquesta lliga, per desgràcia, és una lliga molt competitiva, no? I nosaltres, encara que hi hagi hagut partits, sobretot aquí a casa, que ho hagi semblat, cap dels partits que hem guanyat, ni els dies que hem fet un joc més brillant i que hem guanyat de molts punts, cap partit ens ha sigut fàcil, no? Llavors, això suposa un desgast elevat perquè cada setmana has d'estar al 100% i no pots estar mai pensant 2 partits més enllà, perquè si t'oblides del que ve immediatament, doncs perds aquest punt de tensió i fa que hi hagin mals partits, no? Llavors, la millor manera de preparar-nos per jugar contra el Breogán és fer un bon partit contra el Huesca, i la millor manera de preparar-nos per jugar contra la Rioja serà fer un bon partit contra el Breogán, no? I aquest camí és el que hem intentat anar seguint i és el que pensem que és millor pel tipus d'equip que tenim. Esta setmana s'ha tancat el mercat. No sé si hauria de fer preguntes, potser a... Bueno, me les pots fer a mi i si no te les puc contestar, doncs... Hi ha rivals que s'han reforçat força. El Prat ha incorporat de porter a última hora, va fitxar Sol Blanco fa poc. El Breogán fins i tot ha fitxat un jugador, ha dit ells, per fitxar, per sumar, per si passa alguna cosa. No sé si us heu plantejat fer alguna cosa, si esteu contents amb la plantilla, tocant fusta, evidentment que no passi res, però sí, no sé com veus la vostra situació, suposo que esteu contents amb el que hi ha, i aquests reforços que han tingut Prat per davant, sí. I no sé si Breogán que està amunt. Nosaltres, quan vam creure que havíem de reforçar l'equip i quan vam trobar el jugador adequat, ho vam fer-ho i vam explicar el per què, i nosaltres estem contents amb la plantilla que tenim, no? Avui ho miràvem, és una Lliga Alep on hi ha hagut 36 fitxatges. Això què ens està ensenyant, això? Doncs que aquest any tothom veu una oportunitat i per tant, tothom vol ser més competitiu i tothom vol fer aquest pas endavant i tothom fa aquesta inversió econòmica per intentar ser-hi, no? Doncs, torno a lo d'abans. Tot això encara dona més valor, o hauria de donar més valor, o a mi m'encantaria, m'agradaria que donés més valor al que tenim i el que hem fet fins ara, no? I el que tenim i el que hem fet fins ara és que hem quedat segons de la primera volta, és que anem tercers ara, és que hem guanyat 9 dels últims 11 partits de Lliga, i que guanyar costa moltíssim per això que estàs dient tu, perquè tothom s'està reforçant, perquè tu parles ara dels rivals directes que encara hi hem de jugar, però és que contínuament hem jugat contra equips que tenen jugadors nous. El Huesca té 3 jugadors nous respecte a la primera volta, no? I això dificulta moltíssim cada partit. I és la lliga a la que estem, i és una lliga que ja et dic, a la que deixes de respectar la victòria, estàs deixant de respectar el rival i estàs deixant de respectar la lliga i per tant estàs fent passos enrere. 36 fitxatges repartits entre 18 equips, doncs és a 2 fitxatges per equip. Imagineu-vos això, el nivell que dona, no? El que està clar, més enllà d'aquests 36, és que hi ha un Prat, hi ha un Oviedo, que evidentment s'estan posant a un nivell que ara mateix no tenen res a envejar a Melillas o als equips que estem a dalt de la Lliga, no? I per tant tot això encara ho fa una mica més difícil, i per això és tan important que el camí el fem tots junts i l'intentem fer plàcid i alegre i gaudint de les coses que tenim, perquè si no serà un camí molt més llarg, més dificultós, i no arribarem al final amb la frescor necessària per enfrontar-nos a tots aquests equips que s'estan reforçant tant. En aquest sentit, no creus també que també és bo que hi hagi certa exigència, o no sé, per exemple, el públic vulgui que si ve aquí al QE l'equip doni un nivell alt, sí. És també un repte per l'equip segurament, no? Intentar absolutament, que ve el QE i guanya la vida, per exemple, i no patir.
Absolutament, sí, i torno a repetir que hem de millorar moltes coses i jo el primer, vull dir, jo sóc el primer que miro els partits i veig coses que haig de fer millor i les intento fer millor al següent partit, però hem guanyat els 5 últims partits i perdre això de vista és perillós, jo penso que és perillós i ho penso així. A mi també m'hagués agradat guanyar de 30, però bueno, intento extreure coses positives dels partits per créixer, i potser hi haurà un partit del play-off, si hem de jugar a play-off, que ens trobarem en una situació semblant, i trobant-nos amb la situació que ens vam trobar l'altre dia, doncs jo, com a entrenador, li veig una transferència, per exemple, en un dia que ens trobem un partit de play-off aquí i això. Que és més espectacular guanyar de 30? Evidentment. Que a mi m'agradaria guanyar tots els partits de 30? Evidentment. Jo també sóc ambiciós, tampoc m'agrada patir, i s'ha de ser autocrític i autoexigent. Jo el que dic és que d'aquí a perdre el valor de les victòries, doncs, bueno, és entrar en un terreny, bueno, que té un cert perill des del meu punt de vista.